serà massa llarg. Hem deixat la botellita de baix. Vale. Hidratant. Que vaig airejant, sí. Com el vi. Bueno, ja han passat 5 minutets de cortesia i ja s'ha fet un silenci, no? Interpretem que és hora de començar. Ara pues. Farem una presentació neta breu i agraïda. I en ulleres, perquè si no no presentem res. Bueno, pues res, benvinguts a tots i totes a esta nova edició de Parlem de Danses. Gràcies a l'Ajuntament, Marcela, per el recolzament incondicional a tot el que portem endavant per a recuperar el nostre patrimoni. També a la gent que està a l'altra part de la pantalla, darrere en el canal de YouTube de l'Ajuntament. Sabeu que aquesta gravació quedarà en el canal per a qui vulgui veure el ball. I també gràcies a totes les persones dels grups que unim forces cada any perquè tots els events al voltant de la festa dels nanos, com són el Parlem de Danses, el taller i les danses, va consolidant-se i enguany serà la 12ª edició i res, podem estar contents i contentes de que va endavant. Eixos grups, a veure Malpasset, gràcies, grup de danses Cocentaina, l'escola de danses El Convent, veïns i veïnes de la Vila i el Raval, no veig, però estaran. I a la Garbera Cultural El Guaret, que avui representa, que a lo Bobo fa 30 anys que estem pegant la vara per a recuperar patrimoni, sobretot tota la cultura que té que veure amb nosaltres i en valencià. També donar les gràcies als veïns i veïnes del barri Sant Hipòlit, que enguany fan 50 anys, gràcies per mantenir les danses vives en el barri, i enguany seran els encarregats de fer la treta al principi de les danses. Després, voldria tindre també un record molt especial per a una gran balladora que ens ha deixat recentment i és Elisa Faus. Ella va faltar fa unes setmanes i ella ha sigut la que ens ha traspassat la manera de fer l'alcoianita o el fandango 1 i 2 de Cocentaina. Això va ser una vespre molt bonica, allí en Penella, vam anar a documentar-ho i José i Elisa, que són els seus fills, van ser els que anaven ballant, però ella era la que portava el mando des de la cadireta i es deia, més ràpid, menys ràpid, poseu el peu així, esteu fent-ho bé, esteu fent-ho mal. I la dona estava superemocionadíssima de documentar el ball i de recordar i tal. I pràcticament no podia ni caminar i a més feia una calor, però de mucho cuidado, i encara es va alçar la dona i es va posar les castanyetes i va fer unes danses i va ser un record molt bonic i un material valuós per a que Juanvi hagi pogut traure detalls i traure el que és el ball 1 i 2 de l'Alcoianita. És una cosa un poc curiosa al nostre poble que n'hi ha 3 balls, l'Alcoianita, el fandango i el correga al conill, que s'interpreten en dolçaina com una part de les danses i sí que han quedat més o menys. L'Alcoianita es balla una volta a l'any al barri, el fandango també el ballen els grups de danses, però els balls cantats i ballats a l'estil agarrat, conforme fan els pobles del costat, mos han perdut i fa moltíssimes dècades que no s'han ballat. En aquest sentit, donar les gràcies a Juanvi, perquè ell les va recuperar fa un any i mig. Fa un any i mig ja teníem el material, ell ja portava un treball de recerca i es van reestrenar, entre cometes, després de moltes dècades, es van reestrenar en Planes, a l'escenari, el van ballar els balladors i balladores d'allí, de Planes de la Baronia, i això va ser xulo. Entonces, Cocentaina el deu un agraïment. I, en fi, esperem que avui Joanvi mos doni llum sobre aquests balls que, tot i que en altres pobles són habituals els seus ús agarrats, a Cocentaina no s'ha mantès i estaria molt bé incorporar-lo
igual com ja tenim un nou ball, que són les seguidilles, doncs estaria molt bé tindre també eixa alcoianita de rondalla, agarrar i cantar i tocar. En fi, sense més, done pas a Joanvi, que és el que mos té que fer la xerrada, i no jo, que estic així enrotllant-me. I dir-vos d'ell que Joanvi diu que balla des dels 3 anys i jo dono fe de que no posa dubte de que això és aixina. És infatigable, no n'hi ha serà on ell no estiga. És un ballador de referència. A més, és un convoyante de mucho cuidado i és capaç de fer 2.000 quilòmetres. Mira com es riuen, és que el coneixen. És capaç de fer 2.000 quilòmetres per anar a un sarau si li mereix la pena. I després té una altra virtut que a mi m'agrada molt, que té una generositat gran per a deixar el seu divertiment sempre per a parar-se un momentet a explicar les passades a qui no sap o a qui està començant. Mira, posem-se així, i sempre fa un rogle i sempre està donant, traspassant aquesta informació, i això és d'agrair. En fi, sense més, vos deixo en Joanvi, agrair també als balladors que han vingut de les Marines, de la Vila, de Campello i de la Nucía, per a interpretar eixa alcoianita o Oïdos de Cocentaina, agrair-los estar així i res, Joanvi, quan tu vulguis. Avant. Molt bé, bona vesprada. Agrair a Sílvia que hagi comptat amb mi per aquesta travessura, anem a dir a Xina. Realment agraït de veure cares conegudes entre el públic, sobretot a Joan, també dir enhorabona pel treball del Ball de la Vall que recentment van a fer. També convide per el dissabte a Bocairent, estrenant el documental que ha fet Joan Batista, que és digne de veure sobre el ball i documentació a la Vall d'Albaida. Dit això, comencem. Poques paraules arrepleguen tant com la paraula fandango. Aquesta paraula tan usada en el nostre dia a dia i tan arrelada a nosaltres, fandango és aldarull, és festa, és rebombori. És una ocasió en la que es balla i es canta i no és sinó molts dels gèneres ballables i cantats al llarg de la península ibèrica que trobem com a fandango. També a Iberoamèrica. Està registrat també a Filipines un fandango per la del 2 o per la del 1 i el 2. També a nostres terres podem trobar multituds de balls i cants anomenats fandangos que molt sovint pertanyen a gèneres totalment diferents, però que això, el fandango és una constant per als estudiosos i a les persones del folklore, és una que dia a dia trobem fandangos. Arreu del País Valencià, els fandangos septentrionals units o no a la jota, fandango de les danses, fandangos alacantins de copla partida, com pugui ser el de Verdegàs mateixa, fandangos de tipus andalús, que són els que veurem avui, que és el cas de Cocentaina, són els més coneguts, però també altres variants que no tenen el nom de fandango, però pertanyen a la mateixa família, com és el cas de per la del 2. Cocentaina se li diu fandango del 1 i el 2, però és que el 2 en si ja és una nomenclatura per a fandango, és a dir, realment és com el 2 de Benissa. Realment el ball de Cocentaina és el 2 de Cocentaina, ball per la de l'1. És a dir, el 2 ja és una nomenclatura en si, ja és un nom, és un palo. També tenim per la de l'11, com és el cas de l'11 de Massanassa o l'11 del Verdegàs, per la del 12 Llu, granaïnes, rondenyes, malaguenyes, safanòries, sandingues, etc. etc. D'on més cants per la de l'1 s'han registrat i trobats són a cants de bressol i cants utilitzats per a dormir a criatures, ja que la melodia i músiques utilitzades per a dormir a les criatures sol ser l'últim encenall que tenim al cap i l'últim resquit que queda a l'hora d'enregistrar persones. Un cas molt curiós és l'11 de Massanassa, que Fermí Pardo va registrar com a un cant de bressol, però després, analitzant la melodia, se sap que és un cant per la de l'1. A comarques centrals, els cants que més abunden són els anomenats andalusos, per anar i tornar del comerç i sobretot per la construcció del ferrocarril Gandia-Alcoi. Segurament el cant d'estil de l'Horta va baixar cap avall i es va assolir en gran força, com foren el cas del cant per la de l'1 de Moixent i el cant per la de l'1 de Barxeta, que anem a escoltar ara mateixa. Te pones por las esquinas, te
pones por las esquinas publicar mi querer, como si no fuera derecho, como si no fuera derecho el querer a una mujer. Anna Cella i Navarrés, por Baibi Corpi Boquella, la Granja Rogla i Vallès, Gavarda, Albert i Antella, l'Alcúdia i Marsalaguer. Mira si ha corregut terres, que ha estat en Alfarrasí, i en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Paloma i així. Lo que acabem d'escoltar és la tia Emilieta de Barxeta. També agrair a José Mi Sánchez del Dolçainer, qui m'ha cedit tota la seva fonoteca de materials que té registrada i va ser un dels precursors de fer-la i registrar-la. I ara hem escoltar el 12U que va registrar Fermí Pardo a la localitat de Moixent. Perdó. A veure, un moment. El que acabem de sentir, com havia dit, és el cant per la de l'U, 12U, de Moixent. Ben cert, l'origen de la nomenclatura 2 no està ben clara. Algunes fonts assenyalen que els noms dels nostres balls venen de la digitalització de la guitarra barroca que la tenim aquí. Dins dels balls afandangats cal diferenciar l'U, fandango, de fandangà, valencianes. L'U per a ball de carrer, el fandango en ball de carrer se li diu U, quan ja puja entaulat al segle XX se li anomena fandangà. El gènere del qual parlarem avui és el ball per la de l'U o anomenat el 2, com és el cas de Benissa o Cocentaina. A la fonoteca de materials se conserva un cant de batre de Cocentaina, però que analitzant-lo clarament és una altra copla, estava un poc desconeguda del 2 de Cocentaina. Adiós Cocentaina hermosa, adiós Cocentaina hermosa, Juan de Sancho y Montcabrel, San Cristóbal with piletes, Peñabaña y el Castell, Peñabaña y el Castell. El que ha començat com un cant de batre, veiem que al final acaba rematant com s'acaba l'alcoianita. Tot això ens fa pensar que l'home, molts cants de batre, molts cants de llaurar, van per la de l'U perquè va a ritme de l'Aca i és molt més fàcil. Entonces, esta gravació que me la cedí José Mi Sánchez, repetís, me coincidís perfectament a l'hora de ballar-la en l'alcoianita.
A més de recuperació i com el mateix poble ha sabut conservar el ball, veurem altres exemples de ball per a Besalú amb similituds en cant i en ball, com és el de Cocentaina. Veurem també l'U agarrat de Finestrat, l'U de la Torre de les Massanes, l'U de Benimantell i, per últim, l'U de Callosa d'en Sarrià. Anem al nom del Coianita. D'on ve el nom del Coianita? Doncs fins ara ningú ha sabut dir-me el Coianita. Sí que a la Ribera, parlant amb Xavi Rausell, tenim noms registrats com Ontinyentina, Bocairentina i el Coianita no sabem. Parlant amb estudiosos del tema, jo he arribat a una conclusió, que aquesta conclusió és meua. Hi havia una gran afamada ballarina d'Alcoi, que li diuen Guillermina Terol, de la qual a mitjans del segle XX es va muntar una acadèmia de ball y le dieron de apodo para bailar la Alcoyanita. Como veiem así un retall de prensa, por los niños pobres es va a bailar. Repetidamente hemos venido anunciando mañana a las 5:30 tendrá lugar la anunciada función que a beneficio de los niños pobres de Valencia han organizado un grupo de gentilísimas muchachas presididas por este canto de mujer Corazón de Oro, alma de doneta valenciana, que es Maruja Ramón, una gran cantante de cuplés, y entre las cuales cuenta una joven alcoyanita tan discreta como buena y tan buena como bonita, Guillermina Terol. Guillermina Terol apareix a la premsa dels anys 20 i 30 multitud de vegades com a brillant ballarina i excel·lent ballarina. Entonces, la meva hipòtesi pròpia és que segurament ella exerceria de mestra de ball de contes, com pugui ser Virginia Bolufer, que tot el món sabem, quan veiem un ballet de Petit en Alto, que va dir ella, Virginia Bolufer, sabem que un ballet de modes cristians és de Virginia Bolufer per el seu sello. Doncs jo vull arribar a pensar que Guillermina Terol va arribar a tindre l'acadèmia, que la va tindre en Alcoi, però falta saber a on la va tindre i si deixebles d'ella varen arribar a ballar o les mudances del Balls per la Besalú les va crear ella o algo, és algo que continuarem investigant i estudiant. El que ben cert podem deduir realment és això, que pobles propers a Serra Mariola tenen el seu nom propi com a ball. El que fins ara podem deduir ben cert és que la moda del ball per la Besalú agarrat, que a mitjans del segle XIX es va posar de moda, a la zona de l'Alcoià i el Comtat va quedar molt arreglada i en la manera de ballar del poble a comarques centrals. El ball agarrat, des dels cants de la sinagoga al Constantinoble del segle IV, passant pels àrabs des del minaret de la mesquita de Còrdoba durant el califat Omeia al segle VIII, les sambres mores que recorden les músiques i coreografies dels moriscos de l'Àndalus, el flamenc dels cafès, des de llavors fins a l'actual misses cantades a les esglésies d'avui, és un ric cabal de tradició i mestissatge que ha passat segles i cultures i religions de cada època. Pel que fa a l'Església Catòlica, la religiositat popular sempre s'ha manifestat molt intensament en el cant, tant en les manifestacions socials i en els fets religiosos com en les creences personals de cada artista. La cultura popular andalusa està impregnada de relacions entre fe i expressions musicals. Manuel de Falla i altres músics van referir-se en relació entre el flamenc i la música litúrgica bizantina adoptada per l'Església espanyola. En una relació que era antic es va potenciar que en el temps més recent a l'acostament de l'Església Poble en el propiciat Concili Vaticà II als anys 60. Això cal afegir a la major part de les festes valencianes hi ha una motivació religiosa de base, que en aquestes constitueixen factors de socialització identitària del nostre poble. És una proximitat que consta en romeries, festes patronals i altres rituals. En Nadal, la Setmana Santa, les romeries tenen una gran, generosa via d'expressivitat. També hi ha camps amb lletres al·lusives a motius religiosos nadalencs a les Nadales i els aguinaldos del segle passat, les saguetes del barroc del segle XVII i a les seguidilles dels fandangos del segle XVIII. Encara que pel caràcter dissolut i procàs que en els seus temps ballaven, van caracteritzar el fandango, no sempre van ser relacions afables amb la jerarquia eclesiàstica, com ara veurem. L'Església Catòlica ha tingut poques simpaties mai cap al ball, i menys si era agarrat, i cap que els considerats deshonestos o indecorosos. El que no s'ha d'interpretar com un rebús general, perquè hi havia balls promoguts per la mateixa Iglésia, com l'octava del Corpus de València a la catedral que actualment encara es celebra, o les danses cortesanes adaptades com el minuet o el passapeus, de procedència francesa portat pels Borbons que van anar implantant al nostre país
com a costums gals a les festes palatines. El poble ha estat cosa diferent, més donat a gaudir de la dansa que de l'observança de les rigideses de la moral catòlica. A mitjans del segle XVIII, la jota i la sarabanda ja es ballaven amb ciris excitants amb els censors no aprovaven. El bolero va venir a rematar després com a un ball agafat. Les pressions van ser tantes que van obligar al rei Carles III, a un gran mitòman per cert, a més de bon governant, a prohibir-lo en 1780, per tornar a autoritzar-lo 5 anys després. A partir d'aquí, la gent comuna es va expansionar a gust, fartes com d'estaven de l'avorriment, deixant anar l'ambient hedionista que es mostrava en festes populars, rebel·les, romeries i altres esdeveniments lúdics. Es va estendre per una societat una passió pel ball, des de la cort als barris de les ciutats, a festes o cares particulars, caserius de camp, molt conegut és per gent de Planes que m'ha dit els balls als masos, que n'hi havia una volta establerta com la ruta del Bacalao del segle XIX o com Pareixina, que eixia per volta tots els masos de Comtat i l'Alcoià i acabava sempre un diumenge a les 5 del matí en el mas del Troncal. L'últim ball era allí i a fàbrica. És a dir, aquesta volta era molt constant. En època de balls de llànties, aquestes festes nocturnes s'il·luminaven amb llànties d'oli. Després, temps arrenca la proliferació de balls regionals com a resposta als balls afrancesats de l'aristocràcia. S'imposa la bulla, el rebombori, el divertiment, la xacona, les seguidilles. El bolero, el fandango i les seguidilles amb guitarra i castanyoles són de lo més populars. El fandango va manar sempre. El fandango és el ball que representa tot un país, el que la noblesa triarà com a ball nacional quan s'ha de mostrar en actes protocolaris, en trobada amb altres països, però compte, que el fandango mantindrà molt mala fama fins a mitjans del segle XIX. El fandango és un ball golf, llibertí, procàs, indecent, obscè, que es balla tot arreu, inclosos en els lupanars, enmig del deliri i el frenesí dels seus practicants. L'Església Catòlica manté fortes residències cap a aquest ball. El luxuriós italià Giacomo Casanova el va veure ballar en la seva visita a Espanya al 1767 i al 1768 i va dir coses, i cite textualment: el fandango és indescriptible. Cada parella, home i dona, no fa més que 3 passos i tocant les castanyoles al so d'una orquestra, adopta 1000 actituds, fa 1000 actituds i fa 1000 actituds. S'expressa l'amor des de que naix fins la fi, des del sospir del desig fins a l'èxtasis del plaer. Quan va superar per la dona els balls a mitjans del segle XVIII, va ser un alliberament personal sense precedents, que va anar a compàs d'usos i costums que havia anat generant durant l'època. Se conserva un retall de premsa on se parla dels balls de societat. En los bailes de sociedad una mujer era una mustia y acompañante en los fríos y rígidos movimientos. Ahora los populares participan frebecida y con entusiasmo en íntimo contacto con el hombre en un abrazo a veces insinuados. Otra se aprieta y deseado, y se ve solicitada y se envanece erigiéndose en el trono de la fiesta y juguetes con elocuentes miradas y con un pudor no del todo sincero, y manda en el baile, haciendo que éste gire su capricho y así continúa aceptando complaciente y risueña los bailes giratorios. Això és un retall de premsa que trobem cap a finals mitjans del segle XIX i principis ja del XIX, que ens parla del fandango i com la dona, i actualment en el comarca central se respeta, ara ho veurem després en gravacions a Benimantell, la dona continua manant. A Múrcia, que continua el ball molt viu, continuen dient-se coples indirectes i continuen picant-se ballaors entre ells a l'hora de fer el ball. El cas de Cocentaina, el ball per la del 2, o 1, de Cocentaina representa tot un himne i un dels balls més representatius de les festes del carrer Sant Hipòlit gràcies a la seva gent i al seu barri. 50 anys acaben de complir les festes d'aquest barri, en les quals consta el ball del 2 de Cocentaina, això sí, en versió de dolçaina. La primera versió del cant del 2 va plegar a mi de la mà de Concepción Berenguer San José o l'abuela Concha, l'abuela del meu home. Un dia sense previ avís, la dona té costum de quan li fa mala panxa, està enfadada, canta. Un dia sense previ avís va arrencar la famosa tonada aquella de alçar i oler. Li pregunte d'on ve aquesta tonada i la resposta, com molts informants, a mi què m'importa. És a dir, no molts informants s'atreveixen sempre a dir-te què és el que és.
La més sorpresa va ser trobar algú que encara recordava aquell cant, en el qual poc abans vaig tenir una conversa amb Lucas Ramon Silvestre del grup de ball Lo Ratpenat de València sobre si coneixia cap testimoni sobre el ball de l'Alcoianita. Això seria voltants del 2013. Els criteris que aquelles hores se segueixen per a l'executor del ball a Lo Rat van ser la búsqueda de balls i fonts del voltant fent 1 km/h de balls, adaptant el ball del carrer o de les danses per a de l'1 i agafant les mateixes mudances. Molta gent de Cocentaina, alguna recordava el ball en colònies o campaments d'estiu. Vaig tindre, fa un parell d'anys vaig anar a la professor d'Algemesí i tenia una dona al costat que casualment era de Cocentaina i em va dir que recordava ella el ball per la del 1 d'unes colònies que ella el va ballar, de joveneta, però no se'n recordava de molt més. També una recuperació important d'aquesta peça amb una partitura i amb la lletra es deu al treball de camp realitzats per Hilari Lonso i Moixino de grup de danses Baladre de Muro, el qual conservaven la partitura i una lletra indicant qui va ser els transmissors de la lletra i la melodia. Respecte al ball per la del 2 de Cocentaina, podem observar, i més tard ho comprovarem, que tenen moltes similituds a Callosa, pel tema del comerç. També no és d'estranyar, i com és el cas de la Vall d'Albaida, els pobles més menuts solien agafar i copiar els passos dels pobles veïns i les mudances més famoses i conegudes. El pas de la tornada o estribillo de Cocentaina conquadra amb els informants de Callosa en Sarrià que li diuen el pas del raro, de les danses de Callosa. La primera mudança a Callosa li anomenen pas de Sella, però és el pas de l'1 de Cocentaina i els voltants. I les demés passades han sigut afegides, per mi, tenint en compte passades de Jota de comarques del Comtat, Alcoià i la Vall de Biar. Totes les cobles representen l'estructura bàsica de fandangos, 6 cobles i fora, com diria Mahuela. A la Fonoteca de Materials volumen 1, volumen 3, que és el que hem escoltat, se conserva una copla amb la tonaeta del 2. Agrair el treball de José Mi Sánchez la digitalització. Sense més preàmbuls anem a fer la nostra demostració del ball per la del 2 de Cocentaina. Anem a veure una gravació d'aquella vesprada que Sílvia va anar a registrar el ball per la del 2. D'ahir poguérem veure detalls del peu, que la dona creua el peu per davant i l'home no. La restauració que vaig fer en primer lloc del 2 de Cocentaina a Planes sigue seguint l'estructura de restauració que el grup Lo Ratpenat, junt al seu director de ball, el Lucas, varen muntar en el seu dia. Després sí que més tard vaig rectificar el ball segons el vídeo que me va prestar Sílvia. Anem a veure el ball per la del 2 de Cocentaina. Vídeo dels informants. ¿Qué le importa a vostè? Ahí te sona anat. Aquest és un vídeo i l'altre. Por el mar, Arzayolé. De novios, pero que ya que monté, pero que ya que monté, Arzayolé.
Això de prou és molt comú, a mi quan he registrat a persones també m'ha dit 3 i fora, ja, jo també bé. Val, anem a fer el ball per la del 2 de Cocentaina, anem allà. Vist que això, les modificacions que hem fet en el ball és que la informant de Sílvia creuava el peu per davant i és un punt molt important fer igual. És a dir, a vegades les dones majors no solen votar molt o no solen marcar molt. A mi em resulta curiós, quan algú recupera una jota, diu, no, vaig a faeta perquè l'abuela ho feia a xafaet. Molt bé, l'abuela té 90 i no votava en el seu dia. És a dir, la base, la gent ballava per divertir-se. No és lògic
recuperar una J1 per ser xafat, és a dir, això servia per a calentar-se, com ara, és a dir, quan més cap a dins, de la serra, més comprovat tinc que més durs són els valls per entrar en calor per calfar-se. Quan més cap a la costa, més assaonats per la climatologia. Vist això, continuem amb el ball per la de l'1 de Finestrat. Per la meva feina, que soc forner, vaig aterrissar a viure a Finestrat i, com sempre, jo a casa solc ballar, vaig on vaja, i posar-me música tradicional. En aquell moment, la meva veïna era la senyora Isabel Orquí, que me diu que a Finestrat, fins a la Guerra Civil, hi havia balls i danses tradicionals. Me poso en marxa en seguida a fer treball recopilant informació i possibles informants, i la feina no va ser gens difícil, ja que hi havia molts d'informants en aquells moments encara vius. Al temps em poso en contacte amb Gonçal, un estudiós de folklore de Relleu, i me comenta que ell no recorda ni té documentat ni cap ball ni cap danses a Finestrat. Recollint informació, me tope amb Vicenta Llorca i Roseta Llorca, les forneres del poble, i la senyora Vicenta me comenta que a Finestrat sí se feien danses planes pel dia de la Puríssima, i una cosa curiosa, que sols podien ballar les danses les dones. A Finestrat se feien danses planes el dia de la Puríssima i els homes esperaven a les seves balladores a la plaça del poble. Me poso en ello amb la melodia Les Mudances i recuperem la melodia Les Mudances gràcies a elles, i les melodies, com era d'esperar per la zona, són les de la família dels Boronat de Callosa d'en Sarrià, el que anomenem comúment com la melodia de les danses de la Marina. Marina baixa, Marina alta, comparteixen melodies perquè la família dels Boronats, que és una família molt llegendària de dolçainers bons, anaven recorrent tota la Marina tocant, eren els únics que anaven. Les mudances de Jota són molt senzilles per a les danses, la de 1, la de 3, davant darrere, Jota de costat o tanimero, que li diuen en Finestrat. Tot el moment recordava a les danses de Callosa, i a la tornada tenien unes evolucions anomenades cadena, iguals que l'estructura de danses de Relleu. Temps després, ja amb la dona amb el cuquet de recuperar el patrimoni de Finestrat, troba per casa 2 basquines de llana negra i unes fotografies en els moments previs a les danses, que ara vaig a mostrar-vos-ho. A veure, Finestrat, a veure, fotos, molt bé. Aquesta seria una de les fotos de Finestrat, ja és roba per a festa, per a Carnestoltes, és roba en desús. Tenim una ahí, després la foto de la basquina no les tinc per ací, i després tenim més fotos de Finestrat de gent que es posava robes. Sí que tenia una foto antiga d'unes basquines, aquesta és l'última volta que es van fer les danses a Finestrat, i parlant amb aquesta gent me trobo que conserven un U. Revisant per els arxius i pels caixons, Vicenta Llorca troba uns vídeos casolans d'ella ballant amb sa mare un ball agarrat, que ells diuen el ball agarrat de Finestrat, el qual anem a anomenar U, perquè recorda molt a l'U de la Torre de les Massanes, poble veí. La dona comença a tararejar-la i comença a recordar l'U de Callosa, o exactament l'U de la Sant Rocà, que va recuperar Jorge Cobos junt al so dels barrejats. Anem a veure el vídeo del U agarrat de Finestrat. Para que
és el que us comentava, el ball per la Belú de Finestrat. Un ball que no té cap misteri, és a dir, és el que després veurem és l'estribillo de Callosa gastat tot el rato per al mateix. No sabem si és que no n'hi havia més passos, si és que era molt típic fer balls per la Belú agarrats molt senzills, quan més senzills millor. La dona només feia un sol pas, que és la jota de uno, i el que feia tot el rato és, quan ve la melodia, el cantat, botar i rodar, i quan ve l'estribillo, més xapaet, més tranquil·let. Jo el que es dia és, quan estàvem muntant-lo i recuperant-lo, si se fixeu en totes les gravacions antigues o els informats majors, les persones majors ballen de genolls. Doncs a ballar de genolls a ballar de cames. És a dir, elles sempre les polsaetes, és a dir, tot naix dels genolls. Actualment estem acostumats a ballar de punteta i la cama molt estilitzada, és a dir, antes ballava sobretot de genolls per donar-se aire i perquè el guardapeus s'alçara, era més lògic. Llavors, així es veu un clar exemple de com ballar el ball per la Belú de genolls. I ara anem a fer una demostració de la recuperació de l'U de Finestrat. Anem allà. No portaría leña y a la que llama casa le puse al pollo a la esquena, no sentí que encarnara. La perdió a la montaña, la perdió a la montaña, canta y diu la veritat, quan les cabres faran llana, les dones faran moda, la perdiu a la muntanya. I al río pez de rua, un salvatge la caçava, i al río pez de rua li demanava perdó si deixara anar a casa. Al río pez de rua la balladora quan balla sempre mira al ballador. La balladora quan balla si li penja o no li penja la punta del ballador. La balladora quan balla chica del moño lluent, chica del moño lluent, i escaragos per la cara, tu et penses que tots te miren i estàs molt desenganyada, i escaragos per la cara. Està molt bo. Com veieu, no té res, però té res, té alguna cosa. És a dir, la música que hem gastat és l'U de la Sant Roca de Callosa d'en Sarrià. La gravació, se conserva una gravació antiga de Fermí Pardo, però es sent molt mal i ens porta al mateix punt. Continuem amb l'U de la Torre de les Massanes. L'U de la Torre, podríem dir que hi ha dues versions o dos variants. Una versió que la secció femenina ha portat molts anys durant bandera i que actualment el Danses Divi continua fent. I una altra versió popular, transmesa per Pau Torregrossa, el grup de danses Sant Jordi i Sagueta Nava de Biar. El ball consta d'un ball agarrat, igual que el de Cocentaina, amb la mateixa estructura
i la mudança és igual, però en passades a l'estil de la comarca. Si recordant, salvo en xicotetes diferències de Cocentaina, veurem que és molt paregut. Anem amb l'U de la Torre de les Maçanes. Una cosa característica que comença ja a aparèixer en relleu, sobretot el ball pla de relleu, que avui no l'han pogut tractar, són les voltes obligades. A la zona de comarques centrals se diferencia dos tipus de voltes i també dos tipus de rellonges. Jo parlo sempre, i els meus alumnes ho sabran, que jo parlo de localismes, de coples i modes de ballar que després se copien. Per exemple, la famosa copla de Dos gallines es barallen apareix en coples de l'Alcoià i el Comtat infinitivament de voltes i la gent les recorda i continua cantant-les. Sin embargo, s'ha fet famosa per la jota de Xàtiva. Jo penso que és al revés, que és de l'Alcoià, va baixar cap avall fins a arribar a la costera. Les voltes obligades que hem vist
ara recalcarem què són. Hi ha dos tipus de voltes, les naturals que es diuen en el ball, és a dir, amb la dreta. Diego, per favor, fes una volta obligada. El que serien voltes obligades a l'estil de la Mariola serien el que va fer Diego ara, final de Benimantell. Ai, cap a dins. Això serien voltes obligades. I després voltes acadèmiques, o el que ens pot dir que en estudiosos del folklore diuen voltes naturals, serien voltes de jota normal, amb la dreta cap a la dreta i amb l'esquerra cap a l'esquerra. Gràcies. El que se diu... Això podríem diferenciar clarament els dos vertients del ball. Quan un ball és popular i un ball naix esporàdicament, on te dona la música, talles i fora. És el que ens donaria les voltes obligades de la Mariola. Quan un ball ja n'hi ha que contar-lo, o una jota ja està muntada, i la jota que més representa això, i una que se m'entraganta sempre que intenta ballar-la en salpassa, és la jota del Raconet de Xixona. Clar, la jota del Raconet de Xixona, per a qui no l'heu vista, la busqueu en YouTube i la veureu, un vídeo molt bonic del blanc i negre, va tot molt medit, és una jota creada, por i para, perquè és una jota de ronda. També els balls per la de l'1 i jotes, per diferenciar si són ballables o no, és molt senzill. M'abuela dia, quan una jota 1 comença en tápate Maria, tápate, plom, això és de ronda. Fin. És a dir, i les jotes de ronda i els balls de ronda no es ballen. Si se ballaven havia que fer-los, perquè clar, una jota de ronda es crea al moment, és a dir, el cantaor talla quan vol i entra quan vol. Llavors, la jota de Xixona era una jota de ronda, el que se va fer va ser crear-la. Al crear-la n'hi ha que posar voltes on siga, n'hi ha que posar puntejos on siga. Per això, cada jota és d'una forma i cada estribillo és d'una altra. En la jota de Xixona, totes les voltes, o millor dit, el folklore de Xixona és en voltes naturals, que diuen ells, no en voltes obligades. Continuem amb el ball per la de l'1 de Benimantell, un ball poc conegut, que actualment només persisteix al repertori del grup de danses Centener i el grup de danses Cresol d'Alacant. Recuperat per Fermín Pardo i pel grup Restauració, va ser estrenat a Paterna a l'any 86. El ball és una variant dels demés, que ara el veureu, però amb unes peculiaritats molt particulars. Cada mudança és diferent a cada pas i, com no, les voltes són obligades com tot el folklore d'esta comarca. No és que cada pas siga diferent perquè siga posat, sinó cada pas és diferent perquè va ser un ball lliure. Anem a veure dos moments de la gravació que va fer Fermín Pardo a la població de Benimantell, on les informants, les dones, fan el que es rota i el que es ven gana, com deu de ser. Però això cada pas, és a dir, el que me conta Fermí és que les dones volien ensenyar tant, en tan poc de temps, perquè havien anat a gravar-los, cosa que era com que a vos interessant en aquell entonces, per folklore, és com vull que ensenyar totes les mudances del meu poble en 10 minuts. Llavors, per això cada volta van canviant de pas, perquè es pensa que ho has agarrat, que això em passa molt a mi moltes voltes, en Batista del meu home estem en casa ensaiant, pensa que ho ha agarrat i canvi de pas. És a dir, això solia passar. Anem a veure dos moments del ball per la de l'1 de Benimantell. Aquesta gravació ha d'agrair a Noemí la sessió d'esta gravació. Va ser quan el grup de Restauració va anar a Benimantell i van repartir després un VHS o crec que una gravació a cadascú de la població. I a veure si no tornem a carregar. Ara sí. Anem a veure el ball per la de l'1 primer.
Sí, és que se talla, correcte, se talla i després l'han parat. Pues podem vist ara l'U de Benimantell, l'estructura antiga, i ara anem a fer la demostració de la restauració de l'U de Benimantell. Ball de l'U, Benimantell. Pero con me lleva rapes
Per acabar, i per últim i no més important, parlarem del ball per la Belú de Callosa d'en Sarrià, recuperat pels soles barrejats i el ball recuperat per mudances al Passe del Campello. Amb mudances de la mateixa localitat, la seva estructura presenta un ball agafat com els que hem vist anteriorment. És una mescla o al revés d'entre tots els balls. Es nota l'anada i tornada de gent, de comerç, de modes i de costums. Té passades com el de Sella i recorda i el raro, i veurem el raro, i recorda la tornada i estribillo del 2 de Cocentaina. Sense res més a dir, l'1 de Callosa. Gràcies. Una pica ahí. Y de la carretera, soy del hoyo, soy del hoyo, y de la ribera, donde se fabrica el oro, la perla y la traera. Soy del hoyo, capa tu capa mi mancha felicia, las cosas se le fusten a la paliza, y a la paliza, y a la paliza, capa tu capa mi mancha felicia. Hay meses que no llenan, hay raíces que voy. Hay meses que no llenan, mi manera de dejar. Y quiero irme robadas, hay meses que voy. Cargando al xiular i no al sabugi, si serà el meu nòvio que em xiularà a mi, que em xiularà a mi, que em xiularà a mi. Ja canto al xiular i no al sabugi. En la carrera la vida nadie le toque la sal. En la carrera la vida tocándome usted la sal. No me gusta la comida, nadie me toque la sal. Uno que me quería ya no me quiere, lo que poco me cuesta poco me duele, poco me duele, poco me duele. Uno que me quería ya no me quiere. La Virgen de Villa dice, la Virgen de Villa dice, que no quiere ser princesa, que quiere ser capitana, de la Romana morena.
Ay marinero de mi corazón, de mi corazón, de mi corazón. Ay pachi pachi, ay pacho pacho. Última y no gasto más, última y no gasto más. Aquí cierro y no me des, ya me podrán perdonar. No me digas importantes, que yo ya no aguanto más. Va, fins així la meva humil aportació al so. És a dir, és veritat que jo el dia Sílvia, els meus antecessors han sigut de gent que jo respecte molt, com han sigut Fermí Pardo, Marc Penya i Joan Antoni Serrat, del qual he après i continuo aprenent moltíssim. Aleshores, després d'aixes dues figures, gràcies, que vinga jo darrere, doncs dius, xica, com diria ma abuela, tant orgullo me llena. És a dir, moltes gràcies, agrair a Sílvia i agrair a tot el món que ha estat així escoltant a este humil servidor. La gent sap que perquè lo necessite, ahí estic, és a dir, me dona igual un descosit que penseu-vos una camisa que fregir-vos un ou, me dona igual. Ho he dit bé, ja ho sé, que estic nerviós, dona igual. Però bueno, res, això, per que necessiteu estic i moltes gràcies a tots. Fandangos de les nostres comarques espectacular. Ara sí que tenim fam, però si no es quedàvem així ballant. Hasta demà pel matí ensenyant-se aquests fandanguets. S'apuntem que hem de dir per la de 2 l'1 de Cosentaina. Correcte. Apuntem-se, xics, per la de 2 l'1 de Cosentaina. Fins així parlem de danses. Ahí queda, jo ahí lo dejo, ja hem fet seguidilles, ja hem fet fandangos ús. Tenim unes jotes que comencen més cireres, tenim jotes de quintos, tenim eixe corregal conill que està per averiguar també. Així que jo lo dejo, que l'any que ve igual ens tocarà escarbar un poc a les jotes que tenim a Cosentaina i moltes d'elles estan documentades però no tenim ni idea, no les veiem i no les hem vist i estan per a traure també. Així que gràcies a tots i a totes. Recordeu que el diumenge veiem, el diumenge taller de seguidilles, danses, taller de nanos. A quina hora comencem? A les 10, qui vulga fer nanos. I a les 12, qui vulga aprendre a ballar. Enguany seguidilles de Cosentaina. Pues res, bona nit a tots i a totes i gràcies. Adéu. Gràcies a Diego, a Marilu i a Àngela i a Joanvi per la faenassa que s'han arreat.